Bé, avui presentem un nou bibliobús, el presentem a Viladrau, però és un bibliobús que donarà servei a altres municipis de la comarca d'Osona i també de tota l'àrea per donar cobertura precisament a que la biblioteca pugui ser més a prop de la ciutadania. Aquesta és una iniciativa que la Diputació de Barcelona, a través de la seva àrea de cultura, ha anat tirant endavant, però amb els anys de crisi econòmica no havíem pogut continuar abordant com ho havíem fet en èpoques anteriors. Per això és el nou bibliobús que presentem, el més modern, el més tecnològic, on incorpora, entre d'altres coses importants, wifi, i per tant, en el moment en què tinguem el bibliobús instal·lat al poble, al voltant seu tindrem aquesta cobertura de wifi gratuïta que tindran les persones que hi vulguin connectar, i a la vegada aquest servei de préstec, un servei d'autoprèstec i aquest servei en definitiva d'accés com un punt de lectura més en la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Més o menys la quantitat de llibres que se pot trobar? Com podran veure visitant la instal·lació, s'ha mirat de posar a disposició la màxima capacitat de llibres possibles. Estem parlant de l'oportunitat de disposar de 150.000 usuaris i de disposar també d'un fons de patrimoni bibliogràfic molt important. Per tant, les xifres que concretarem tot seguit ens aporten que tindrem aquests punts d'accés a la lectura amb una capacitat molt important de poder disposar dels exemplars. Sí, en aquest cas estem molt contents perquè, bé, una vegada més, nosaltres, el país té unes fronteres administratives, però la realitat supera i salta aquestes fronteres administratives. I per tant, avui, jo crec que tant el president de la Diputació de Girona, que és aquí i ens acompanya, com des de la Diputació de Barcelona, hem volgut exemplificar que aquest país està per sobre d'aquestes barreres administratives i, per tant, el que fa les institucions és col·laborar conjuntament per possibilitar que el servei es presti al ciutadà amb independència de la demarcació provincial a la que estiguem adscrits. Doncs res, fem una valoració d'això, que Viladrau s'aprenen aquest vídeo. Home, estem emocionadíssims, bàsicament. Jo només fa un any que estic a l'Ajuntament i una vegada una nena em va dir: jo quan sigui alcaldessa vull portar el tren i que hi hagi biblioteca. Li vaig dir: home, del tren és complicat, però de la biblioteca no tenim biblioteca. I és una pena que un poble no tingui biblioteca. Per casualitats de la vida, perquè nosaltres estem, que deien en la presentació, estem a Girona, però sabent que s'inaugurava aquest nou bibliobús, vam demanar, aviam si nosaltres també hi podríem ser, perquè som de la comarca d'Osona, encara som Diputació de Girona i això és Diputació de Barcelona. Bé, la idea és que totes les administracions van trobar fantàstic, a més, saltant-se una mica el que fins ara és la línia de l'administració. I en aquest cas Viladrau ha entrat com a poble d'Osona, amb els altres 11 pobles, per poder gaudir d'aquest magnífic equipament, perquè això no és només el bibliobús que algú hem utilitzat abans, sinó que això ja és un equipament amb un material molt ben seleccionat, amb totes les tecnologies de darrer moment, actuals, i per tant és un plaer poder disposar d'aquest equipament. Aquí arribarà un divendres al matí i l'altre divendres serà el divendres a la tarda. Llavors, per què? Perquè a Viladrau tenim 1.030 habitants, 3.000 que estiuegen o no tenen relació per aquí, per tant, és una prova, no s'ha fet mai, però creiem que tindrem el públic que ens ho han demanat. Escolta, és que jo a les 11 del matí no puc arribar el divendres, però sí puc arribar a les 6 de la tarda. Llavors, el fet que la gent que també viu a Viladrau, no durant tota la setmana, pugui gaudir d'això, jo crec que és un gran encert que hagin fins i tot pogut ser sensibles a aquesta diversitat del poble. Perquè els altres bibliobús que havien voltat per la zona, aquí no havia passat res. Mai, no, mai, no havíem tingut, perquè bàsicament era exclusivament de la Diputació de Barcelona. Llavors, amb aquesta bona manera de fer i pensant en un país que hem de fer una mica millor i que les coses no han d'estar separades per una ratlla, doncs crec que aquest és el gran exemple de que quan es vol
les coses poden canviar una manera, una mica de fer, i aquest és un gran invent. Perfecte. Sí? Sí. Vale? Fer una mica de valoració d'aquesta col·laboració que hi ha amb la Diputació de Barcelona. Molt bé. Perfecte. Doncs bé, per ser justos, la nostra col·laboració en aquesta vegada és molt agraïda, perquè el muntant total de l'operació econòmica ha estat doncs sufragada per la pròpia Diputació de Barcelona, però sí que és veritat que nosaltres hem establit un conveni que permeti que els usuaris de Viladrau, donat que estan sota, diguem-ne, el paraigües de la nostra representativitat a nivell de demarcació, puguin tenir accés a tot tipus de subvencions de caire cultural a dintre de la Diputació. I això s'emmarca també amb altres col·laboracions que anirem fent més endavant, perquè entenem que, tot i ser doncs dues demarcacions que ens toquem, tenim moltes coses en comú, poblacions en comú, i això fa doncs que tinguem que ser agosarats en l'exercici de convenis per poder millorar el dia a dia de les persones. Seria un exemple més de que les fronteres territorials són... Per nosaltres no, la veritat que Catalunya ja és un país prou petit com perquè a sobre anem posant límits que facin doncs que el dia a dia sigui prou difícil per la població, no és la intenció. Sí que és veritat que orgànicament hem d'estar així distribuïts, però en tot cas les col·laboracions ja han sigut i seran sempre. L'excel·lentíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona, el senyor Pere Vila, president de la Diputació de Girona, el senyor Martí Pujol, que està per aquí, vicepresident de l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona, i el senyor Albert Pinyeira, vicepresident de l'àrea de cultura i d'altres coses de la Diputació de Girona. També voldria donar la benvinguda a tota la gent de Viladrau que avui ja, i des d'ahir ja han pogut més o menys veure, però encara no, utilitzar aquest nou equipament que tindrem aquí a Viladrau, i a tots els companys, alcaldes, regidors de la comarca que sou aquí presents i que compartirem aquest fantàstic, fantàstic equipament. Bé, Viladrau, com els que vivim aquí sabem, teníem una cosa que realment teníem un problema. A Viladrau no hi ha biblioteca. Ara això ja no ho podem dir. Al col·le sí, sí, és veritat, tens tota la raó, sí, és veritat. Però hi havia una certa gent d'aquí a Viladrau, sobretot no els més petits, perquè els més petits sí que tenen la biblioteca. Oh, i tant que la fan servir, cada divendres se'n porten un llibre, em sembla, no? Eh que sí? I el dilluns el porten. El tema és que hi ha altra gent que no anem a l'escola, que era una certa necessitat, i farem una prova, que és que el Viva-Bus, aquest nou equipament, arribarà tots els divendres, d'una manera puntual, aquí a Viladrau, un divendres al matí i un divendres a la tarda. Perquè a Viladrau som un poble que al cap de setmana va venint molta gent, i per tant el volem és que aquest equipament que necessitem, perquè tenim el de l'escola, però també necessitem un altre, doncs l'utilitzi el màxim de gent possible. Ara el podreu, després de la presentació, veure'l. I amb això és una part que ens faltava a nivell de cultura. També hem estat avui mirant el tema de l'arxiu, que en l'Ajuntament és la cultura d'un poble, que és el que va passant, els llibres, les imatges, també la part més antiga, i a nivell de Diputació de Girona doncs començarem a activar també a nivell de cultura, moltes gràcies, el tema de l'arxiu. Són dues coses que van parelles, no? És a dir, el gust per poder descobrir noves històries, el gust de tenir un equipament cultural i de descobrir històries pròpies del mateix municipi que tenim guardades o mal guardades amb un tema de l'arxiu. Per tant, avui és un dia de goig per Viladrau, perquè tenim un equipament magnífic que compartirem, perquè sols amb això no podíem, i que realment passa una cosa curiosa. És un equipament que depèn de la Diputació de Barcelona, però que esteu en un poble per primera vegada, que és la Diputació de Girona. Això vol dir que les dues diputacions han treballat molt bé i molt en conjunt perquè això sigui possible. Perquè això, des de les administracions, jo només fa un any i mig que estic a l'administració local d'aquí, això no és fàcil, que les administracions puguin compartir això. Per tant, ha estat molt
per nosaltres, molt contents d'escollir Viladrau com el lloc d'aquesta inauguració, perquè és un lloc emblemàtic per dir les fronteres no existeixen i si volem construir un nou país, aquest nou país ha d'anar amb aquests canvis en el que les coses són compartides, les coses són col·laboratives i així segur que les coses són molt i molt millors. Cada divendres tindrem el videobús allà baix i comença la seva vida, comença la vida d'aquest avivament. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies a vosaltres. Em sembla que ets a passar a tu. Valentina, ho ha fet bé? Moltes gràcies, alcaldessa, presidenta de la Diputació de Barcelona, diputats de Cultura i alhora vicepresidents de la Diputació de Barcelona, de la Diputació de Girona, membres del consistori, regidores, regidors, responsables de biblioteques de les dues administracions, senyores i senyors, i alhora també alcaldes que ens acompanyeu, que també formareu part de la ruta del bibliobús. Bé, per la Diputació de Girona aquest és un acte doblement agraït. En un primer lloc perquè, per ser justos, i ho he dit en els mitjans de comunicació, però també ho vull dir públicament, per ser justos és una despesa que en la seva gran majoria assumeix la Diputació de Barcelona. Nosaltres, per què com a Diputació de Girona venim avui amb un acte tan important per al poble de Viladrau, alcaldessa? Doncs venim perquè orgànicament el vostre poble, igual que passa amb Espinelves i amb Vidrà, depèn de la demarcació de Girona, en aquest cas de la Diputació de Girona. I això fa que tot tipus d'ajudes transversals, que no solament són culturals, sinó que abarquen altres àrees, la Diputació de Girona fa les seves inversions pertinents a casa vostra. Vosaltres sou, malgrat ser d'Osona, per nosaltres els millors veïns, perquè teniu alhora la sort de que en temes importants també us ajuda la Diputació de Barcelona. I això no ho poden dir moltes poblacions de Catalunya que només tenen l'aixopluc d'una sola diputació, vosaltres la teniu de dos. I això és un mèrit que s'ha de posar en valor. També s'ha de posar en valor la vostra història i que avui estiguem parlant de connotacions culturals com és sempre presentar un bibliobús o una biblioteca, trasllada molt la història del vostre poble i tot el que heu fet per millorar la vostra essència, aquest catalanisme profund, aquest catalanisme que vol continuar sent protagonisme i aquest catalanisme que és capaç d'abstraure's del soroll que de vegades es transporta a les ciutats i en ambients molt carregats i venir aquí i tenir aquesta pau divina per poder reflexionar. Aquesta és una intenció doble que el bibliobús també hi ajudarà. Penseu també que fa molts anys, en aquest pla d'extensió de biblioteques a nivell de país, els bibliobusos tenien un paper cabdal. Malauradament, amb la situació econòmica, van tenir un retrocés i ara això torna a ser protagonista. I això en donem doncs, bona fe amb la inauguració d'un espai modern, a l'avantguarda, preparat i emblemàtic, que espero i desitjo, alcaldessa, que en gaudiu molt, tots els veïns, la majoria que ens acompanyeu, que ja ho heu pogut comprovar, i tots els que a partir de cada divendres tindreu a la vostra disposició. Només em queda agrair a la Diputació i a la seva presidenta l'esforç immens que han fet perquè el bibliobús vingui avui a casa vostra i gaudiu-ne, perquè això sí que és fer país. La cultura és fer país i de ben segur que tots ho celebrarem. Gràcies. Gràcies. Molt bona tarda a tothom, president de la Diputació de Girona, alcaldessa de Viladrau, alcaldes, regidores, regidors, ciutadans i ciutadanes de Viladrau, veïns i veïnes que avui doncs, sou aquí acompanyant-nos en aquesta inauguració d'un nou bibliobús. Permeteu-me en primer lloc també que faci una especial salutació als dos diputats responsables de que avui siguem aquí, que són doncs, els responsables de l'àrea de cultura de la Diputació, en Martí Pujol i l'Albert Piñeira. Tots dos, com a alcaldes, saben doncs, quines són les necessitats d'aquelles poblacions que a vegades no tenen l'oportunitat de disposar doncs, d'una biblioteca doncs, central, d'una biblioteca puntera i, per tant, de quina és la necessitat de lectura i de què les novetats editorials puguin arribar
també a cada un dels racons del nostre territori. I per això, després doncs, de molt de temps, de fa més de 10 anys, passada ja una època molt difícil i on hem hagut de prioritzar algun tipus de serveis, com han estat les llars d'infants o com han estat aquells serveis d'atenció més directa a la necessitat social de les persones, avui hem pogut reprendre aquesta tradició de poder fer arribar a cada un dels racons del nostre territori la biblioteca a través del bibliobús. Jo us explicaré diverses coses d'aquest bibliobús. Aquest bibliobús dona servei a 11 municipis. 11 municipis, alcaldes, que us agraeixo que sigueu avui aquí i que també doncs, podreu disfrutar a partir de ja d'aquest servei. Aquests 11 municipis tindran l'oportunitat doncs, de que entre tots els habitants puguin gaudir no només del servei de llibres, del fons bibliogràfic, que doncs, és un fons molt important, sinó també de l'accés a les tecnologies i també, i això jo crec que interessa molt a la gent jove del poble i als nois i noies, als adolescents, jo com que tinc filles adolescents sé que sempre busquen la wifi gratuïta a on sigui, doncs el bus porta incorporat wifi gratuïta, cosa que també està bé. Per tant, bé, un motiu més doncs, perquè els adolescents, els joves, s'apropin en aquest espai i bé, potser entre doncs, WhatsApp i WhatsApp poden agafar un llibre i també entrar en el món de la lectura. De fet, la Diputació de Barcelona amb aquest bibliobús té 10 bibliobusos al territori. Per tant, tenim 10 vehicles com aquest. Ben bé com aquest no són, perquè aquest és el més bonic, el més nou, el més modern, el més tecnològic, porta pantalla incorporada, audiovisual, etc. Per tant, hem estat uns anys sense presentar cap bibliobús, però aquest que presentem és doncs, amb totes les novetats per atendre doncs, la demanda actual i atendre també les demandes de tecnologia actual. També incorpora tablets, per tant, aquells que no voleu el llibre en paper i preferiu la tablet, teniu també el servei de tablet. Aquest bibliobús incorpora també, jo crec, el que és més important, perquè és molt important la tecnologia, però més important que la tecnologia és les persones que van i que presten el servei, que són les dues persones, el conductor del bibliobús i la directora d'aquesta biblioteca, i a més el conductor que també és auxiliar doncs, i pot donar servei i atendre les persones. Per tant, estem parlant d'un servei d'assistència personalitzada, tot i que incorpora el millor de la tecnologia. I això és molt important, posar en valor que aquestes dues persones coneixeran bé els vostres pobles, coneixeran bé el vostre territori i a més atendran la vostra demanda. Per acabar, fixeu-vos que el bibliobús es diu Puigdon, cada un dels bibliobús s'ha batejat amb un nom. En aquest cas, doncs, porta el nom d'una muntanya del municipi d'Alpens i doncs, aquesta és una tradició que tenim. De fet, en un anterior bibliobús s'anomena Montnegre, i etc. Per tant, que sapigueu també que si voleu doncs, fer la llibesca de saber per què es diu Puigdon, podeu buscar on està ubicat aquesta muntanya. Vaig acabant. Vull posar en valor també els diners que ens ha costat, perquè la inversió l'hem fet entre tots i el president de la Diputació de Girona deia que bueno, la Diputació de Barcelona ha fet una inversió més important. Sí, però aquí el que és important és que avui, com deia el president, com deia l'alcaldessa, ens hem posat d'acord tres institucions més els altres municipis, per tant, moltes institucions que estem mirant com tirar endavant aquest país i que no l'estem mirant en base a les fronteres administratives que són invisibles, sinó que l'estem mirant en base a les necessitats reals, en base al territori real. I és evident que en base al territori real el que no podíem fer era excloure Viladrau del circuit del bibliobús, tenint en compte que tenia tota la lògica quan estaríem prestant aquest servei de bibliobús a tots els municipis de l'entorn. Per tant, avui les institucions estem treballant en clau de país i no en clau de divisió administrativa. Estem treballant en clau de futur, de cap on volem anar, cap on volem
portar la cultura a tots els racons del país i no, com dèiem, amb aquella clau de mirar-nos al melic i de pensar això és meu, això és teu i no compartir. Avui estem aquí per donar més i millor a totes les, de totes les nostres institucions per posar-ho al servei dels ciutadans. Per això deia que la inversió és important. La inversió és una inversió que prestarà i donarà servei a tota la població d'aquests 11 municipis i, per tant, pensem que té tot el sentit que avui, de nou, tornem a fer l'aposta perquè la cultura, la lectura, els llibres, el coneixement, la tecnologia siguin el centre, el cor de cada un dels vostres pobles, a cada un doncs, dels vostres racons. Res més, dir-vos que per mi és un goig poder compartir amb tots i totes vosaltres aquesta inauguració. Per mi és el primer bibliobús, us haig de dir que no havia pujat mai a cap, però és que tampoc havia sigut mai presidenta de la Diputació, per tant, clar, ens estrenem amb tot això, però en qualsevol cas, el que sí us dic, alcaldes, alcaldessa, veïns, veïnes, que per nosaltres està al servei de cada poble, de cada ciutat d'aquest país és un gran honor i per això us estem agraïts nosaltres de poder ser aquí avui presentant i portant aquest servei a tots els ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies i molt bona tarda. Ara baixant no ho ja, no, ara ja està. Molt bé, doncs escolteu, en Sant Greu us he fet esperar. I dèiem anar directament a dinar. Sí, que sí. Ja, no, bueno, ja veu veure els de la comissió, que tots deien, a mi em toca anar al Puigdol. Ara s'ha jugat al Puigdol. No, no, no. Jo, per exemple, hi té dos fills, a Can Tomidós i a Tomidós. Nosaltres tindrem el tres nuclis. Sí, però no, si us fes per tres... Ah, això no ho sé, espera. No, és curiositat. Sí, en teoria sí. A veure, és el meu. Però jo no ho sé. És el que també ja se li va dir. Bueno, estem emocionats perquè comença més o més nou, no? De la tocada nova. És diferent dels altres, no? Aquesta d'aquí, aquesta d'aquí. Bueno, de l'eix transversal que passa... Però... Tots el que tindrem el dilluns també, o què? Sí. Qui més? La Marta. La Marta, no? Hi ha algú d'un lloc molt guapo. Tenim una màquina de
Vaig amb missatge i tant el públic i puc posar. És que tiro cap a l'empresa i tiro fins a Barcelona. Hola, hola. Jo pujo, jo pujo. Vigila, Genius? Vigila aquí, Mira, anem aquí, sí, ja veuràs. Hola. Hola. Hola, m'encanta. Mira, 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 hola. Hola a tothom. No se't sent, Genius, jo no et sento, Se't sent o no? Se't sent o no? Així. També. I tant. Molt bé. Tots amunt, sisplau. El Gremi està bé. Se m'han acabat els superpoders i m'he quedat... Ai, què t'ha passat? Atenció, perquè ara començarà l'espectacle preciós que es diu El Globus Vermell de la companyia de Clown Mo. Sí? Preparades? Un fort aplaudiment! Un aplaudiment? Anem, Genius, que jo també vull veure, anem!